Bé, hola, bon dia. Us dono la benvinguda a la nostra ciutat, a la ciutat de Santa Coloma de Gramenet, i us dono la benvinguda a la CIBA, un espai emblemàtic de la nostra ciutat. Jo soc la Mireia Blanco, regidora d'Habitatge, i presentaré una mica l'inici d'aquest acte. Primer de tot, excusar l'alcaldessa, que no ha pogut estar ara per fer la presentació, però que vindrà a la cloenda de l'acte. Només us volia posar una mica en context de la nostra situació com a ciutat en temes d'habitatge i explicar-vos una mica les polítiques que hem estat desenvolupat perquè coneixeu una mica l'espai en el qual esteu. Santa Coloma és una ciutat gran de 120.000 habitants, on ens dividim en 7 quilòmetres quadrats, per tant hi ha una densitat de població molt alta, és de les ciutats més denses de Catalunya i de l'estat espanyol en general, i d'aquesta mateixa superfície de 7 quilòmetres quadrats estem parlant que tenim uns 4 quilòmetres i mig de sòl urbà consolidat. I no tenim quilòmetres quadrats de sòl urbanitzable, i després tenim molta part verda amb la part del Parc Natural de la Serralada Marina, el riu Besòs. Per tant, partim d'una ciutat on tenim uns problemes endèmics en tema d'habitatge i construcció que ja són propis i inherents de la nostra ciutat. Bàsicament, com a una mica context històric, Santa Coloma és una ciutat amb una topografia molt accidentada, que a més va créixer com molt de sobte amb els processos migratoris, amb l'especulació immobiliària, etc. Llavors es va construir com una mica a la babalà, amb edificis molt bàsics a nivell arquitectònic, a nivell també estètic, per dir-ho d'alguna vegada. És una ciutat molt compactada, una ciutat que abans era ciutat dormitori, on teníem molts habitatges. Actualment tenim uns 48.000 habitatges, uns 6.000 edificis, i vivim molta població i no tenim més espai per construir. Llavors, en temes d'habitatge partim d'unes complicacions, de que no tenim possibilitat de crear nous edificis, per tant hem hagut de buscar nous recursos per fer habitatge i solucionar aquest recurs habitacional. En aquest sentit, mencionar que ha sigut molt important l'obtenció d'ajudes a través de fons europeus, Next Generation, EDUSI, etc., que ha sigut imprescindible per crear no només habitatges de la nostra ciutat, sinó també espais com, per exemple, la CIBA mateix, que és un exemple com a tal. Llavors, jo us volia explicar una mica el nostre pla local d'habitatge, un pla que es va començar a redactar el 2019 i que vam aprovar el 2021. Llavors, així tenim una mica clar els eixos que treballem des de la ciutat de Santa Coloma i la nostra experiència en temes d'habitatge. Un punt clau en aquest sentit és que nosaltres tractem de prevenir i d'atendre també la pèrdua d'habitatge i aquesta exclusió residencial. Crec que és un punt molt important en què tots estem d'acord. Necessitem allotjament d'emergència, també assessorament i ajudes per pagar els lloguers i també els subministraments. Això és una part molt important de les nostres polítiques. També tractem de regenerar els barris, que jo crec que això després s'explicarà, també l'alcaldessa ho mencionarà, com la transformació dels nostres barris i els barris més zones d'exclusió de la nostra ciutat i com hem intentat millorar-los tant urbanísticament com en temes d'habitatge i també en temes de convivència i de gestió en general per aconseguir integrar tots els barris i crear una ciutat més justa i amb igualtat d'oportunitats. I després, per parlar-vos una mica en general del nostre parc d'habitatge i com hem fet per solucionar aquest problema de nosaltres no podem construir habitatge, no tenim una zona que puguem convertir en sòl urbanitzable i posar-nos a construir edificis perquè no ho tenim, no tenim espai, tampoc podem canviar el pla la modificació del sòl per construir a la muntanya i no ho farem perquè la zona verda és molt important per nosaltres. Llavors, com hem fet nosaltres per poder donar solució als temes d'habitatge sense haver de construir edificis? Una part molt important és la promoció nostra com a Ajuntament. En aquest cas, una de les coses que hem fet ha sigut la reconversió de locals municipals en habitatge protegit. El 2025 hem fet 24 habitatges i això ha sigut unes polítiques importants perquè el que fem és aprofitar un espai nostre que estava en desús per convertir-lo en habitatge i així ocupar un espai que no tenia utilitat i donar solució al problema habitacional. I després, en temes d'incisió al mercat privat, el que hem fet també, que s'ha fet a molts ajuntaments, és adquirir habitatges per tanteig i retracte per tal de reconvertir-los en habitatges de protecció oficial. Després també tenim promocions d'allotjaments dotacionals, un fet molt important, per aprofitar una mica aquests edificis que estaven més en desús i reconvertir-los en habitatges per donar una solució a certs problemes i a certs col·lectius més vulnerables. Que jo us volia posar els exemples que tenim més clars, que són: tenim l'edifici Miguel Hernández,
que té 48 habitatges i que és un allotjament dotacional dedicat a la gent gran i que està en funcionament des de 2022. Que a més també és molt important perquè més enllà de nosaltres donar una solució habitacional, també és molt important el que generen aquests habitatges. No només que les persones tinguin un lloc a viure, sinó que també es relacionin entre elles, que, per exemple, en el cas de Miguel Hernández, tinguin un lloc comú on puguin fer gimnàsia, on tinguin un espai verd, on puguin jugar al dominó. És important conjuntar aquestes polítiques habitacionals amb polítiques socials i polítiques de convivència perquè es generin aquestes sinergies. Després, una altra promoció molt important és el complex dotacional de les Oliveres, que està en funcionament des del 2025, el va inaugurar l'alcaldessa donant les claus aquest mateix any i bàsicament són 16 habitatges destinats a un altre col·lectiu vulnerable que és la gent jove. I està en una situació, està ubicat a un barri a les Oliveres, un barri amb molta presència de gent gran, un barri molt tranquil, aquí com tirant cap a la muntanya de la nostra ciutat, i és molt important també perquè és la primera promoció que es dona, en aquest cas exclusivament per la joventut, i crec que és una política molt important que indica una mica cap a on va la línia del nostre equip de govern. Després tenim aquí mateix un exemple emblemàtic que és a la CIVA. Tenim 7 habitatges en un edifici conjunt a la CIVA que està destinat a dones que surten d'una situació de violència masclista. En aquest cas també hem sigut molt pioners en el fet de donar habitatge a aquest tipus de situació per dones de la nostra ciutat. He dit que la CIVA en si és un projecte pioner que no s'havia vist en tot l'Estat perquè per la seva complexitat i la quantitat d'activitats que es duen a terme aquí és un edifici molt important, però també té la part d'habitatge dotacional per a aquestes dones que estan en una situació complicada. I també tenim un projecte molt interessant entre mans que encara estem desenvolupant, que és a l'Eix Monturiol. A l'Eix Monturiol tenim una previsió de 48 habitatges que es dividiran en 4 edificis, que és una actuació que està parcialment inclosa al PAI i que bàsicament serà un projecte molt interessant perquè combinarà gent jove i gent gran. Per tant, agafarem 2 col·lectius en situació vulnerable a nivell habitacional i els juntarem i així donem una solució a tots dos i a la vegada fem que es creïn aquestes sinergies de les que parlava, de que no només és important donar un habitatge, sinó també de quina manera el dones i com fas que aquest habitatge tingui molts profits per la teva ciutat més enllà de donar una resposta on viure. I també cal mencionar que aquí nosaltres treballem en conjunt amb una empresa municipal, que és Grame Park, que és la que té encarregada la gestió dels habitatges i junts intentem buscar aquest model sostenible i eficaç per realitzar els habitatges. També és molt important per nosaltres, i ara en un acte on ens juntem diverses institucions és important mencionar-ho, que és molt important la promoció en altres operadors en sòl municipal. Per exemple, aquí parlaré de la Generalitat i de l'AMB. La Generalitat, a través de l'Incasòl, tenim el conveni Ixbruc i el Fons Comín. El Fons Comín són uns edificis que ja estan construïts, que tenen 38 habitatges. I després, a nivell de l'AMB, tenim a través de l'IMSOL, que tenim un conveni d'impuls d'habitatge públic i aquí tenim 2 projectes que s'estan desenvolupant. Un és l'Eix Sant Pasqual, que està promogut per l'IMSOL i que són 106 habitatges protegits dividits en 4 edificis, i després el Front Fluvial del Raval, que en aquest cas ho promou l'empresa mixta Habitatge Metropolis Barcelona i que seran 168 habitatges. I després tenim les àrees residencials estratègiques que estem estudiant el seu desenvolupament. I ja una mica per finalitzar volia parlar de... Ara que estic dient moltes vegades que l'habitatge és un tema molt important, una solució a la que li hem de donar una resposta immediata, tot i que als municipis és complicat, i també és important que es relacioni amb altres àrees i amb altres àmbits. Per exemple, nosaltres tenim molt en compte la sostenibilitat i com donar una segona vida als edificis. És veritat que nosaltres no tenim un altre remei, no podem agafar una zona i construir-hi i hem de rehabilitar habitatges que ja tenim, però això també dona un exemple com de l'important que és la sostenibilitat i poder donar un segon cicle constructiu, en aquest cas, a edificis en desús o a edificis que estaven en mal estat, fins i tot donar una millora estètica a la ciutat. I per altra banda, una cosa que fem, que no és com a tal construcció d'habitatge, però crec que deixa entreveure la nostra part de necessitat de satisfer les demandes socials de la nostra ciutadania, que és la rehabilitació d'habitatges, en aquest cas quan nosaltres donem suport a les comunitats
per tal que rehabilitin les seves façanes, els seus edificis que estan en pitjor estat de certs barris més vulnerables de la nostra ciutat, per així dignificar els barris i a la vegada també ajudar aquestes comunitats que si no tenen aquest input que les administracions ajuden és molt difícil que el desenvolupin. Nosaltres hem rehabilitat un total de 720 habitatges a través dels plans de rehabilitació municipal i ho hem fet a través d'un sistema que és el de la declaració de les àrees de conservació i rehabilitació, les ACRs. És un sistema molt complicat que requereix d'un ajuntament que sigui molt valent en aquest cas, i aquí estic citant el director d'habitatge de l'Ajuntament de Santa Coloma, que sempre ho dic que s'ha de ser molt valent per tirar endavant el tema dels ACRs, perquè al final és quan els ajuntaments donem la col·laboració i adelantem no les ajudes exactament, sinó el suport a les comunitats perquè elles puguin desenvolupar els seus projectes de rehabilitació de façanes i tal, i que és una actuació molt valenta i molt dificultosa i que intentarem treballar en aquesta línia per a veure si podem continuar ajudant a la rehabilitació d'edificis, perquè si no hi ha comunitats de veïns que si no tenen aquesta facilitat de l'administració pública que els ajudi a com saber rehabilitar els seus edificis, tant en temes com de façana, com d'estructura, com d'accessibilitat, doncs és molt complicat que tirin endavant. I llavors res, jo ja acabo, que m'he estès una mica. Espero que la jornada vagi molt bé, que sigueu molt benvinguts a Santa Coloma. Si us voleu fer un passeig després, que veieu la nostra ciutat, que és meravellosa, i que moltes gràcies a tots per venir i que espero que aquesta jornada sigui molt, molt profitosa. Moltes gràcies. Més petita aquí, La Mireia feia més patxoca que jo. Bé, molt bon dia. Moltes gràcies, Mireia, per aquest zoom que has fet en les polítiques d'habitatge de Santa Coloma, que realment és un municipi exemplar amb polítiques actives en temes socials i amb altres, i també en com d'important és especialitzar-se en poder obtenir fons europeus per poder dur a terme totes aquestes polítiques, perquè al final la suma de totes és la que dona els millors resultats. Bé, moltes gràcies. Insisteixo, Mireia, benvinguts, benvingudes, regidors, regidores de l'Ajuntament de Santa Coloma, d'altres municipis que també veig per aquí. Benvinguts, benvingudes també a la resta de ponents, persones que intervindreu posteriorment i tot el públic assistent que participareu posteriorment també en els tallers. Aquesta jornada que organitza, perdoneu que no m'he presentat, perquè a més hi ha hagut canvis en els programes i no sé si... Jo em dic Rosa Sanz, soc la coordinadora de l'àrea d'Urbanisme, Habitatge i Regeneració Urbana de la Diputació de Barcelona, per tant represento la Diputació en aquest cas. Com us deia, aquesta jornada sobre partenariats en temes d'habitatge està organitzada per la Diputació, en aquest cas per la Gerència d'Habitatge, Urbanisme i Activitats i per la Direcció de Relacions Internacionals, i té per objecte donar a conèixer totes aquestes accions que a nivell europeu poden facilitar l'endegament d'aquestes polítiques en matèria d'habitatge. Vull agrair especialment a l'Ajuntament de Santa Coloma que ens hagi acollit en aquest centre, un centre que és magnífic, que es dedica a facilitar recursos per a les dones i també a promoure la innovació i l'economia en perspectiva de gènere. Tot i que no és el tema aquest que avui ens ocuparà en aquesta jornada, realment està molt relacionat perquè les polítiques, o sigui, la igualtat d'alguna manera ha d'imbuir totes les polítiques i, evidentment, la d'habitatge és una de les principals. Tot i que hem de mirar endavant respecte del que ens hem de trobar a partir d'ara i del que hem de fer a partir d'ara, voldria primer aturar-me per fer una mirada respecte de quin és el panorama actual. Tant a la província de Barcelona com a Europa i a Catalunya, evidentment, hi ha una crisi d'habitatge amb moltes dimensions. Les preocupacions coincideixen bàsicament i són l'endarreriment en l'edat de l'emancipació i les decisions reproductives. Per altra banda, l'estat dels habitatges, el malestar, la infrahabitatge, la pobresa energètica i les condicions dels edificis que fa que les condicions de vida es vegin afectades.
També la dificultat per allotjar persones que es dediquen a feines essencials al servei de les comunitats i no només a les cures pròpiament dites, sinó també serveis com mestres, bombers, metges, que sovint tenen dificultats per accedir a un habitatge. I el sensellerisme. A Europa hi ha 1 milió de persones que no tenen un lloc que puguin reconèixer com la seva llar. D'aquest milió de persones, 400.000 són infants, amb les implicacions que té això pel que és l'educació, la seva salut i el trànsit a la vida adulta. Bé, afortunadament, per dir-ho d'alguna manera, Europa també està treballant per afrontar tots aquests reptes i sabem que a principis del 2026 es presentarà el Pla Europeu d'Habitatge Assequible, que creiem que, a part d'incidir a nivell de Unió Europea, possibilitarà que treballem plegats mitjançant accions europees, nacionals, regionals i locals per fer realitat aquest habitatge assequible, sostenible i digne per a tots els ciutadans. Aquest pla, pel que sabem, es sustentarà en 5 pilars fonamentals. Un seria injectar més fons europeus per duplicar el suport a l'habitatge en les polítiques de cohesió i traslladar-ho a nivell d'estats, regions i ciutats. D'altra banda, suavitzar les restriccions a la despesa nacional, revisant les normes d'ajuts estatals per als projectes d'habitatge, per facilitar-ho, però també proposant nous models de finançament alternatius, una col·laboració més profunda entre el que és la inversió privada i la inversió pública, a través d'instruments com podria ser una plataforma d'inversió paneuropea, que podria ser l'instrument central. També es pretén simplificar la producció d'habitatge, simplificant moltes tramitacions, tant des del punt de vista urbanístic en el planejament com les llicències i la contractació pública. I també es vol impulsar i modernitzar el sector de la construcció. Nosaltres ja ho estem vivint també aquí, llavors des de la Unió Europea també es vol desplegar tot el potencial del que implicarà tenir un mercat únic a aquest nivell. Però també contempla passos més específics, com per exemple una nova legislació que abordi el tema dels lloguers de curta durada. Aquesta proposta ja està en fase de debat, per tant, esperem que vegi la llum més aviat que tard. També impulsarà la rehabilitació energètica i vol promoure l'intercanvi de bones pràctiques amb ciutats europees per replicar solucions efectives que ja han estat, diguem-ne, experimentades en temes d'exclusió, per evitar l'exclusió residencial. Per tant, com dèiem al principi, l'objectiu d'aquesta jornada és donar a conèixer als ens locals, donar-nos a conèixer a nosaltres quins són aquests fons europeus, o sigui, quins són els fons europeus i programes que poden ser clau per desplegar aquestes polítiques d'habitatge assequible i produir, bàsicament més que polítiques socials, per produir habitatge, evidentment. I facilitar l'accés a aquestes oportunitats en diversos programes que ja tots coneixeu més o menys, però que avui s'abordaran més directament, com són l'Horizon Europe, el LIFE, l'URBAC o la Iniciativa Urbana Europea. Des de la Diputació organitzem aquesta jornada amb aquest esperit de treballar en xarxa, que creiem que és la manera en què obtindrem millors resultats i és una oportunitat per generar aquestes sinergies. De veritat que esperem i desitgem que d'aquí a un temps puguem dir que hem pogut accedir a uns quants projectes europeus que van néixer en aquesta jornada. Jo ho deixo aquí i donem pas ja que continuï la jornada. Moltes gràcies, insisteixo, per ser aquí i per poder compartir totes aquestes experiències. Bon dia. Molt bé, doncs moltes gràcies, Mireia Blanco, regidora, i Rosa Sanz, coordinadora d'habitatge de la Diputació, per les vostres paraules de benvinguda. Ara sí que ja passarem a la següent part de la jornada, dedicada a la ponència marc que ens farà en Joao Gonçalves, de Housing Europe, però sí que abans voldria recordar-vos ràpidament quin és el programa que tenim per la jornada d'avui, que s'ha projectat aquí en pantalla. Després de la ponència marc passarem a una taula rodona on coneixerem diferents experiències del territori en l'àmbit de l'habitatge.
A continuació farem una pausa cafè amb una dinàmica de networking molt divertida, que veureu que és part també de la dinàmica de la jornada. A continuació entrarem ja en les sessions paral·leles, on ens distribuirem per programes, que cadascú ja els ha seleccionat prèviament, i després passarem a aquest espai de networking, de speed datings o reunions bilaterals que molts de vosaltres ja heu preseleccionat a través de l'aplicació i tancaríem. Només voldria aprofitar també per dir-vos que aquesta és la segona edició que organitzem des de la Direcció de Relacions Internacionals. La primera la vam celebrar tot just fa un any i era de caràcter més general i que tenia sobretot per objectiu posar en valor que a través d'aquestes aliances, aquestes sinergies que podem fer amb els actors, amb els agents del territori, les oportunitats de participar en programes europeus s'amplien. I aquesta va ser la primera jornada i aquest any, com ara ens avançava la Rosa Sanz, vam voler posar el focus en l'àmbit de l'habitatge, que és una prioritat, és un tema, una emergència en l'agenda de moltes administracions i, per tant, no volíem tampoc deixar escapar el fet que estava en l'agenda no només local, sinó també europea i, de fet, hem tingut una excel·lent col·laboració amb les companyes de la Gerència d'Habitatge i, concretament, amb l'Oficina d'Habitatge, que a través del Servei de Suport Municipal de la Direcció portem ja uns quants mesos filant i preparant aquesta jornada i per això avui, més enllà d'entitats, empreses, universitats, centres de recerca de la província, també trobareu entre vosaltres, ara us anireu coneixent, representants de municipis tant de l'àmbit d'habitatge com de l'àmbit de projectes europeus, perquè realment el que vol és enxarxar-nos no només amb els agents del territori, sinó també dins dels mateixos ajuntaments. Dit això, passaré a presentar el ponent, que ens farà la ponència marc de la jornada. És en Joao Gonçalves. En Joao és el director d'innovació de l'entitat Housing Europe. Housing Europe és una referència, una entitat de referència a nivell europeu. És la Federació Europea d'Habitatge Públic, Cooperatiu i Social. Va ser creada l'any 1988, per tant ja suma molts anys de treball i és cert que ara sembla que els fruits s'estan començant a veure, hem de veure què passa més enllà de tots aquests anuncis que estem sentint, però que hi ha molts anys de treball al darrere i Housing Europe, de fet, és una xarxa que està creada per 46 federacions nacionals i regionals de tota Europa que agrupen a 43.000 proveïdors d'habitatge a 25 països i, a més, té una influència directa davant de les institucions europees que ara en Joan ens explicarà com ho estan fent. De fet, tenen una agenda, tant ell com l'equip de Housing Europe, tenen una agenda de ministre o més enllà. M'explicava el Joao que després se'n va a Milà. Realment és un tema que està a l'agenda i realment és una sort poder-ho tenir aquí nosaltres perquè realment tothom vol saber què està passant en aquest moment a l'àmbit Europa, en l'àmbit de l'habitatge. També apuntar que en Joao és coordinador de dues iniciatives europees. Una és Social Energy, que el que vol és impulsar iniciatives energètiques resilients, liderades per ciutadania a Bèlgica, Itàlia i Eslovènia, i també coordina el partenariat per la iniciativa d'habitatge assequible, que de fet lidera Housing Europe i que impulsa una transformació en diferents ciutats a través de fomentar barris inclusius, eficients energèticament i ambientalment sostenibles, tot garantint sobretot l'assequibilitat de l'habitatge. En Joan ens farà la presentació en anglès, tot i que comptarà amb un suport que està traduït al castellà. Després obrirem un espai de preguntes que poden ser formulades i seran també respostes en castellà. Sense més, Joao, cuando quieras, el escenario es tuyo. Muchas gracias por estar aquí hoy con nosotros, porque nos consta que tienes una agenda súper exigente. Cuando quieras. Muchas gracias por la presentación. I'm going to save some time already in the slides. I think the presentation is over here. I can use this one. No. Sorry. I have a very nice PowerPoint presentation, so waiting for that.
Yeah, so while we are searching for the PPT, just to say that indeed Housing Europe is the European Federation of Public, Social and Cooperative Housing. We're also quite, well, I can say the word lobbyist in Brussels to defend the sector. And as you know, this is a very critical time. I will mention, oh yeah, thank you very much. Okay, so this I can skip through. Yeah, so I think more or less we know what is the present context, but just to summarize what is going on at the moment, we have a housing crisis ongoing, and we had goals from the past. I don't know if you remember the Green Deal. It's been 5 years already, but it's still in the policy. And we have a lack of housing, and we have affordability questions. So this is just some numbers at the moment. So we all know some cities are more affected by this than others. We have a rise across the board in big cities, and then we have huge expanses of land, especially in Eastern Europe. In my own country, in Portugal, it's completely empty. So there is a lot of inequality across Europe. So I can't say that the house prices have been going up, but they have been going up in some places and going down in others. It's very complex. Yeah, so we have, investment as also quite counterintuitively falling down. And this is something we struggle to understand. While there are a lot of people looking in the market for houses, houses are not being built. This is across the board also in Europe. This is something from Spain I took from our recent report. So as you know, we also, every 2 years, we publish a State of Housing 2025. This is from one project we have called Equal House. The name is not important, but we are trying to understand the actual numbers of access to housing in Europe. And we have a fish for each country, and this one is from Spain. So there's a partnership, also European project. This is a Horizon Europe project dedicated exclusively to research housing figures, which are not very out there. We also understand that, I just took this from La Vanguardia, I think, yeah, La Vanguardia. And we also think that, well, I work in innovation, so by that I mean practice-oriented innovation projects, so like building, renovating, contacting residents, etc. But we are subject to world fluxes of capital, and it's very difficult to tell you that innovation will solve that. This is a policy area question, and this is what the European Commission is trying to understand and to recommend and to develop actions that can reduce the pressure on some cities. We know that where I come from in Lisbon, there were 10 years ago some articles showing up in New York Times that Lisbon had a very high quality of life, people were nice, prices were cheap, and now we have 50,000 Americans living in the city. So you know that they can afford apartments and houses, well, at a higher price than regular Portuguese like me. And this is also very typical of other cities. Barcelona is another case. So this is also from the State of Housing. Again, just you can read that there is lack of access to homes. I'm talking about affordable homes. And we also know that our own stock, the social housing, there is also some waiting lists that are rising. So there are not enough homes sufficient enough to supply the demand. And as I said, there is, so the construction sector, construction companies are not supplying the market with houses. We understand that the market, the medium, high market is very interesting for the real estate agents, but the lower end of that market is not. So this is where social housing, public housing cooperatives should come in, and this is our role. But we are also stressed for capital, and this is a big problem. Silver lining over there, the last bullet, is that even though we have a crisis, we are the sector that is trying to keep up with the numbers, so that we are still the least housing sector, like the social housing sector. We are still trying to keep up with the demand for housing.
So this is obviously the responses from the European Commission. As you all know, even the President of the Council of Europe has talked about it. There is a high pressure to do something about the situation across Europe, and this is where the Housing Task Force comes in. They are a specific task force with representatives from all over the European Commission to try to understand and suggest some actions. And this is what will happen on December 16 by Teresa Ribera. It's already scheduled, so she will present the plan. And this has already been described in the early presentation, so I won't go through it. Hopefully we have some useful actions there, but also what is more important, because housing is not the competence of Europe, European Union, it's a competence of the national states. Pressure on the national states, because if you are used to European issues, you know that, for example, at the end of this year, we have to present the national renovation plans that will prescribe how we're going to increase the number of houses available in the market. But we don't see really a lot of discussion on that. So it's usually a document, but it's not really an effective document. So hopefully that we will change that, because we need it. On policies, Housing Europe has already published a compendium of solutions, so it's like a toolkit. You can pick and choose. We also have the website. Sorry. We also have a website where you have examples of policies, also at the local level, that you can feel inspired. It's called Housing 2030. This is the kind of actions at the policy level that are viable. They are most likely to face those global influxes of capital, the inequalities at the European level regarding housing access, etc. So you have some good practices here in this compendium. It's Housing 2030. But I'm going to stick with innovation in the practice sense. I will start from the beginning. I like to, yeah, thanks a lot. I was really looking for that. Yeah, thanks. So I like to start from the beginning, just with a why. Usually, and this is what we asked our members, so what are you looking for, so that we can align from the European level to the national to the local level. We can all be in line, so what are we going to invest our time in? And this is what they told us. They told us they want to understand what new design, what architecture, using woods, natural-based solutions, passive design, all that. They want to understand what is out there and what they can use, because this sort of design considerations, it's quite cheap. You just have to change the way houses are being built. They also mentioned quite a lot that they would like to understand a bit better and have the capacity and skills to talk with the residents. So how do they do that? And this is what in Avanços Sociais they told us. They also told us that they want to understand how they will talk with the cities. So this is our members, that they are housing providers. So how do we talk with the cities? Because we are going to build a building here with 10 floors, let's say it. So we also want to be in a district that is welcoming, that has public spaces that are, it's basically good for the community. But I always tell them that this is not what innovation is for. This is the means. The goal is obviously to provide homes to people who need it. You have here an example from Ireland, so keep this goal in mind. It's not about using wood, it's about using wood to lower the cost or to make it more comfortable for the people who will be there eventually. So the next step is on what? The what? From quite simplified approach, we see that industrialized approach have a very good likelihood of being a solution. So we are talking about ways to lower the costs of each unit, each dwelling. So we're looking for quantity, simplicity, and semejanza. I forgot the word in English. So this is from one of our partners in France. They have developed a very nice toolkit. They can just establish framework agreements with the municipalities to build as quickly as possible the different modules that you see there.
some of them quite futuristic, like they're in Nanterre. It doesn't exist yet, so let's see how it looks like in the end. But yeah, they have different models, but these are prototypes, these are standards. You just need to find the constructor or the builders to build them within a framework agreement. But obviously there is more than that. So let's look back. I've been studying a lot some million home programs that happened in the 60s and 70s. This is from Sweden, and we have a lot of research done with that. So during that time, we also had the housing crisis after World War II, and we started building and building and building. Most of the European cities now look like that, look like this because of that rush for building quite affordable and in an intense way. And we have a lot of problems across Europe. So what did we learn from that? We have to understand that this is not about building a box where people will live. It's about building communities. So it should be a bit more than just building, because this is what will happen. This is from my own country. This was in the center of Porto, actually. They had to tear it down because it was so filled with social problems. It mended the gap in the 60s, or in this case 70s, but then there was a lot of problems. So what can we do differently this time? So let's not go rushing to start building and building and building and using standardized approaches. Let's look at how we can build back better. This is the American slogan, which is quite effective. So we have two options that I could present to you. We hear a lot about simplification, about deregulation, but be careful. We are talking about the future. How long will the house that we're building now will last? 50 years, 60, 70, hopefully. So let's look at the long-term vision instead of just rushing to solve the problem we have right now, because they will be quite expensive in the future. We usually talk about life cycle costs, and this is what we mean. In 40 years, what will be the maintenance costs? What will be the costs for the community? How many problems will we face in that community in 50 years? And we know that because we built back in the 60s, so it's 60 years later now. So we have that experience. So innovation in projects, what are we talking about? So we are talking about some courageous people here, probably not so much courage, but they have the capacity, so they have the means, the resources to take some risks. These are called, in my area, innovators and early adopters. And these are the ones that we will become if we enter Horizon Europe projects. So there will be a lot of risk, there will be a lot of uncertainties, things will go right, some things will go wrong, but the important is to learn and then sharing to the rest of those pragmatists, conservatives, and the skeptics to convince them to follow the same path. And this is also important because this curve takes a lot of time. So it's important to understand that innovation is not about the present now, the problems now, the problems now, but we have to solve it in the future, 5, 10, 15 years, 20 years. We are researching, we are developing solutions at a smaller scale so that we can upscale it in the future, but it's not immediate. And what are we looking for? And this is also important to understand. So if we want to pass from those front runners to the pragmatists, we want to give them this. This is from research. This is what people in housing provider cities are looking for when they are convinced of something. So we have to clear, this is the positive side, this is the negative side. So we have to give them the comparison terms, information, skills, and knowledge. We have to give them the change leaders and also financial opportunities. We have to have them the capital to change. And we have to reduce complexity, the economic viability, etc. And also procurement is a big obstacle here as well. So our pitch in terms of innovation, what is it? So first of all, like I said, learn from the past. Don't start from anew. Sometimes in European projects we think we have a great idea, but we have to take the time, effort to start from what happened in the past. So look to the Million Home Program. The Swedish, for example, have a lot of research on what worked, what didn't work. So look at that, especially at what didn't work.
I come from a culture in Portugal that we don't like to talk about failures, but this is where innovation comes from. It's great to go to the United States, and they are very happy to share what went wrong with the failures. It's a completely different culture, and we have to be a bit more like that. Like I said as well, the neighborhood scale. Not always. So sometimes you just look at the building, it's cheaper, but then the neighborhood is where people live. It's not the dwelling. And then, like I said, act with caution. This means that curve that I showed you earlier. So use European projects to experiment, to learn before scaling up. You don't try to use circular economy, for example, which is we are quite at the start of that process, right out of the bat. Just learn from it, and yeah, so that you can, in 10 years, you can have a nice scaled-up program. So let's show you some finalized projects. We call them good practices, but this term has a lot going for it, but yeah, I will go into it a bit as well. So, as I mentioned, standardized, industrialized approaches. They are quite good solutions to lower the costs and offer nice housing for people who need it. This is one of the examples we have from Tallinn. This is a building that you see across Central and Eastern Europe. I was actually living for a while in Lithuania, I had the same, and this is Estonia, exactly the same building. So they have exactly the same design across Eastern Europe, which they don't really like it, but it has advantages. The advantage is that you can utilize industrialized approaches. You have heard it already. So you have a factory produced elsewhere, and it's set up, and in this case, a matter of weeks, 1 to 2 weeks, to install it on site. And here you see how basically they just put the cladding in the wall. This is a bit the figure of this building. Also, we can innovate in other ways. So we have, well, since we started to work more from home, we have a lot of warehouses that are more and more empty, industrial spaces. This is example very near here, that they're just using the external wall as an insulation material. It's quite good. Also, design can be used not in a so much retrofitting way, but also as a way to promote contact. This is from the UK. This design is a machine to promote contact. This is basically senior citizens. So it's a machine to promote contacts. You know that when we get older, we need more contact than we are younger, probably. So yeah, this is basically a senior residence, I think is the name, and they have common spaces like this orchard here. So they can all spend time together. There's obviously other technology that we can look at, also some social civic. And yeah, we also have other kinds of innovation. So this is what I mentioned before is the, well, we call it co-creation projects. And this is a very nice example of a cooperative in Berlin, where the cooperative asked the builder, in this case, yeah, the architects, Tough Cow, I think the name of the architects were, to co-develop with the residents. So they had to they had to present the project to the residents, and they expect to have feedback and change the project with that feedback. And this is the result. It's quite nice. I can tell you that, for example, the ground floor was dedicated to housing, more apartments, and the resident says, no, we want common spaces. We want a ping pong table, a laundry room, etc. So we can all meet and enjoy the community. This is also quite an interesting project. It's from Sweden. And in this case, it's a procurement innovation. So in this case, the municipality asked the builder, Skanska, to include the residents as trainees in the renovation. So this was an obligation, a procurement element obligation. And basically, the residents were involved in the renovation of their own homes. Why? I mean, obviously, this has a goal. There was a lot of unemployment in these areas. Sweden is lacking construction people, or people in construction. And this was a way to
start getting them interested in the construction sector. So I would say it's a win-win situation. There are some gray areas there, but I won't go into that. And then this is, we also use this quite a lot, the Aalborg model. Why is it the model? I'm not only talking about the retrofitting. It's, the model is that this project has been ongoing for 15 years, and they have a very nice blueprint on how to start and how to convince other stakeholders to join the same vision as the housing provider did. Immerland is the name of the housing provider in Aalborg. So this project is successful for us, not because of the nice result in terms of the visuals, but especially because they were able to, and this is actually the most important in projects, to lead the change management process. That was quite effective. And it's all the city stakeholders, the firemen, the social services, are involved in it, and they share the same vision for the city. And you can tell from the results that all this alignment is quite effective in the long term. This is another kind of innovation. The name of the project is also called Innovation City. Why is this innovation for us? This is, so this Ruhr region organization, they created a company called Innovation City Ruhr to start a pilot project in the city of Bottrop. They retrofitted and installed solar panels there. But this was just the start. The purpose was to create this pilot project to learn and to scale up. So another city, bigger, then another city. So the goal is to, I don't know, actually like in 2040, to have the Ruhr region already well using the same approach. So it's like a step-by-step approach to retrofit the stock in the Ruhr region, which is quite huge in Germany. So also, obviously, I wanted to bring ongoing projects. The other ones are already finished. We know the results. I wanted to bring also some projects we are involved in. But it's always about why we are doing it, what is the purpose. And in the first case, it's because we all know construction is not very innovative. There are reasons for it. I won't go into that. But what can we do about it in using Horizon Europe opportunity? And this is one of the projects we're involved. It's called Meta Building Labs. We know that construction is a big company game. So how can we include SMEs to deliver to think about new technology and to be able to deliver that to the markets, because they face a lot of restraints. There's a lot of standards, there are requirements. So it's difficult for an SME or even a startup to provide their solutions to the market. And this is basically a network of research organizations that are willing to provide the testing facilities to the SMEs to be able to cheaply reach those standards and to reach the market. By the way, these logos are the housing providers that are involved. Housing providers or cities, this is the actors we work with. We also, we've been hearing a lot about heat pumps. So we wanted to understand when to use it, what are they, what types are they. So we entered this project to do precisely that. So we have 12 demonstration projects in different parts of the Europe. We wanted to see the dimension, what is the critical dimension of a project so that heat pump is cost effective, all that. So this is what we are doing in InstallRes, also a project we are involved. Social energy, I'm coordinating this, and it's basically to create energy communities with low-income individuals or households. We know that energy communities are an excellent tool, but it's mostly a middle-class prospect. So low-class families, energy-poor families are seldom resorting to those schemes. So we wanted to develop some kind of methodology that would help us create those communities, and we are testing that in Italy, Belgium, and in Slovenia. Hopefully, at the end of the project, we have that blueprint. This is, well, it's another project which requires a bit of framing.
as you saw, I have the industrialized approach example from Estonia. Easier there to install in an industrialized way because all the buildings look more or less the same. But what can we do in the Western Europe, where we have a very differentiated stock? So what is there to do? And this is what we are doing in this project here. So we're trying to scan buildings and aggregate the ones that could be renovated or retrofit in an industrialized way. So not in the same building, but here and there. And then we aggregate them, we install the factory, and we just then deliver the cladding for those similar buildings. This is the logic of this project. Of course, reminder that innovation has a cost. It's not the business as usual. Let's say you are learning, and when you're learning, there are risks. Risks in finance equals investment. So there is a risk management capital there. And these are some numbers from a very nice project from Austria. In this project, by the way, they retrofitted the buildings, obviously, but they also have a very innovative mobility design there. So they're trying to encourage shared mobility schemes. So not use the car, but using shared vehicles. And you can tell that it's, quite an expensive project. And it also required a slight increase in the rents in this building. Just to finish off on the initiative we are leading, so we are offering support to develop projects like the ones I presented. So basically this works, so we try to find these nice practices with good results, good proven results across Europe. And we ask the project leaders of each one of these projects to act as mentors or experts willing to pass that knowledge to other project leaders, project managers. This is what we do. It takes a lot of time. And next week I'll be in Prague with the second event on this matchmaking, networking project. These are just some figures. Our goal is to identify 35 municipalities or housing providers that we are helping. Yeah, so there will be a call soon. We will launch the third wave of the call for applications for this tailored support scheme in Prague on November 18th. And yeah, you have the website of this project and my contact if you would like some more information on all these projects. Thanks a lot. I guess I'll be here. Pues muchas gracias, Joao. Creo que no funciona. ¿Funciona o no funciona el micro? No funciona. ¿Sí? Perfecto. Si quieres, toma asiento. Ahora abriremos 12 rondas de preguntas del público. Si alguien quiere formular alguna pregunta, que levante la mano y las compañeras Clara y Berta, que son estudiantes en prácticas de la Dirección de Relaciones Internacionales, pues os acercarán el micro. Si queréis, mientras tanto, pues yo sé que con el equipo habíamos pensado en alguna pregunta mientras vais. Oh, hay una mano levantada. Adelante, por favor. Si puedes identificarte, presentarte. Gracias. Hola. Mi nombre es Alés, del Observatorio de la Vivienda de Barcelona. Es una pregunta muy sencilla. Hemos estado atentos a la publicación del State of Housing y aún no han salido datos de España. No sé si es que van a salir posteriormente o... Sí, sí, va a salir posteriormente, sí. Hola, Luisa Pinto, del Plan Estratégico Metropolitano de Barcelona. Antes has explicado uno de los proyectos que era de renovación sobre vivienda social, sin ánimo de lucro, non-profit. Y quería preguntarte, porque en el caso de España, como sabes, el porcentaje de vivienda social o de vivienda pues, pública es bajísimo, no llegamos al 3%, y todos los fondos europeos, la mayoría de fondos europeos, especialmente los Next Generation, han llegado para hacer renovación de parque privado, de vivienda que está en manos de privados.
Esto, pues, como sabes, también tiene consecuencias en que el precio de la vivienda pues, puede mejorar porque, por supuesto, es vivienda que ya está energéticamente mejor, cumple con mejores estándares, y quisiera saber si desde Europa se está pensando en alguna medida para evitar procesos de especulación con fondos europeos que pueden derivar en gentrificación, expulsiones, renovictions, y no sé si desde Europa hay algún debate abierto sobre el tema, si en el plan europeo piensan establecer algún tipo de condiciones a los países miembros cuando se les otorguen estas ayudas, estos fondos, para que se mantenga la asequibilidad de la vivienda. Sí, es una buena cuestión. Sí y no. Por eso tenemos que hacer presión en esta nueva task force para garantizar que no es solamente construir o beneficiar ciertos elementos de la sociedad, y sí la mayor parte. Es un problema que vemos más y más, que creo que se ofrece demasiada confianza a la construcción que va a solucionar los problemas, pero no es una disfunción del mercado, es una market failure, y que tenemos que ser inteligentes para solucionarlo. No es solo más oferta o bajar los precios de la construcción. Eso es muy poco, pero es que en Europa, si estás en Bruselas, esto se escucha mucho. Todos los días lo intentamos comunicar. Eso es verdad. Yo no soy de la Comisión de la Unión Europea, del Parlamento. Es que, bueno, te digo que hubo ahora para construir ese plano que Teresa Rivera va a presentar el 18 de diciembre. Hubo un proceso de diálogo y hay empresas, no voy a nominarlas, pero que han, ¿cómo se dice?, flooded the email box de la task force. Así que estamos siempre combatiendo fuerzas muy fuertes. Yo espero que sí. Mira, lo que te digo es que cuando escuchas a alguien de la task force hablar, eso transparece un poco el esfuerzo de entender el sector, garantizar la asequibilidad y también este sentido de comunidad necesario, no hacer proyectos solamente de construcción de viviendas. Pero a ver el producto final, porque sabes que en Europa el documento inicial y el documento final puede haber unas diferencias importantes. Y creo que depende de todos nosotros de hacer presión en las instancias a nuestra disposición para garantizar esto. Es una lucha constante. ¿Sí? Buenos días, muchas gracias por la presentación. Soy Jennifer Ruiz, del equipo de programas europeos de +D+I en Acció, en la Generalitat de Cataluña. Entonces, creo que después se explicará durante la sesión, pero sí que me gustaría saber tu opinión sobre estas nuevas iniciativas de la Comisión Europea, como la New European Bauhaus o la Partnership Build for People. ¿Crees que son suficientes, que habría que hacer más lobby para que estas iniciativas tuviesen más fuerza o que surgiesen más para reforzar este sector? New European Bauhaus. Hay unas, ¿cómo se dice? Calls, convocatorias. Ahora, bueno, termina hoy, me están enviando WhatsApps para decir que está todo bien. Pero de New European Bauhaus, que son 3 principios que debemos garantizar en los proyectos de vivienda. Uno que es un poco complicado, es beautiful, bonito. Pero ¿qué pienso de esto? Bueno, es que es solamente una manera de formalizar algo que ya existe hace muchísimo. Tal vez no tanto lo bonito, pero también no sé muy bien lo que es bonito. Yo cuando miro un edificio modernista, brutalista, y para mí esto no es bonito, pero arquitectos que es una maravilla, así que es muy complicado garantizar eso.
Pero, ¿qué podemos hacer? Que utilizar los crafts locales, garantizar la identidad local. ¿Qué materiales de construcción se utilizan en Cataluña, por ejemplo? No importar modelos de fuera que no sirven al clima, por ejemplo. Creo que el European Bauhaus es muy bueno, pero creo que hay un esfuerzo también en la Unión Europea para implementar estas ideas en proyectos concretos. Pero como mucho en la Unión Europea se hace un plan y después se queda un poco en la expectativa de que se va a concretar en la realidad sin nada más. Pero lo más, en mi experiencia, que estoy involucrado en innovación, el problema no es el plan, el problema es exactamente cuáles son los actores en el local que van a make it come true. Esto es lo crítico. Y creo que en la Unión Europea, espero que en este plan nos va a decir cómo se va a garantizar eso. Porque, mira, hacer un proyecto o hacer un plan para Finlandia o hacer un plan para Grecia es algo completamente distinto. Aquí en Barcelona tienen la Diputación que os ayuda a encontrar networking para hacer buenos proyectos, pero eso no existe en otras partes de Europa. Tenemos ciudades medias y pequeñas perdidas en Portugal, en mi país, que no saben, bueno, que miran a Horizon Europe como algo distante de las universidades. Mira, todo esto es más importante que hacer el plan, de verdad. Eso es bottom-up approaches, como se dice en inglés, ¿no? Eso es más importante que hacer un plan muy bonito. Creo que ya es tiempo de empezar a comprender eso, ¿no? Pero, bueno, a ver lo que va a suceder. Y la parcería Build for People. Esto es una parcería público-privada para garantizar que los proyectos también tienen el input de las empresas privadas, de los constructores, de las unidades de investigación. Creo que están en discusión y fuimos invitados para hacer parte del próximo Build for People, pero ya está un poco, no hay decisión aún, por lo que sé, pero es un poco diferente del NEP. Gracias. Natalia, de la Fundación Habitat 3. Desde el optimismo y desde la creencia que realmente las cosas funcionan, la percepción de que algunos programas, como el programa Horizon, se desarrollan y se llevan a cabo y muchas veces se quedan dentro del contexto de los insiders. Tu perspectiva como conocedor, ¿realmente hay proyectos que sí, que calan, que aceleran, que contribuyen a la innovación y a la generalización pues, de esas tecnologías y metodologías que están pero que no son generales? ¿O se quedan un poco en el limbo de los proyectos europeos y de los conocedores de los proyectos europeos? Sí. Sí, creo que tenemos que entender que, por eso he hablado de eso, que un proyecto es para experimentar algo, ¿no? Que experimentamos, aprendimos lecciones y después cambiamos las prácticas usuales en nuestra empresa o organización, lo que sea. Al menos a mí me gustaría mucho de ver la gente decir, este proyecto ha fallado porque esto. Eso se aprende. Pero cuando haces un proyecto, siempre se queda todo muy bien. Los resultados fueron alcanzados de una manera o de otra. Esto no es innovación. Creo que hay que trabajar un poco en ese sentido. Al menos invertir un poco más tiempo y recursos, esto decimos mucho a la Comisión Europea, en organizar todo lo que sale de los proyectos. Hay muchísimos proyectos en Horizon Europe.
lo que nos pides es un website, ponemos ahí los resultados y se quedan. Imagina los websites que tengo que consultar para entender lo que pasa en economía circular. Pero eso es que algo tenemos que hacer. Este proyecto que he presentado por último también fue una tentativa de solucionar eso, de pedir a estos project managers que salgan de su oficina y expliquen a otros qué ha pasado en ese proyecto, porque fue un suceso, lo que has aprendido, lo que no sucedió tan bien. Eso tenemos que invertir tiempo para que podamos crecer en términos de conocimiento. ¿Sí? Pero es un mundo muy descentralizado. Bueno, pues gracias, Joao. A mí sí que me gustaría también aprovechar para hacer, si acaso, una última pregunta, más no tanto en el ámbito de programas, sino más en el ámbito del lobby. La Diputación pues, tiene desde el año 98 una oficina en Bruselas y estamos pues, muy atentas, ¿no?, de lo que se cuece en la Comisión, en el Parlamento, y sí que hemos visto, ¿no?, que las grandes ciudades europeas, sobre todo a través de iniciativas como Mayors for Housing, están intentando influir en la agenda europea, ¿no? Y bueno, pues como representante de la Diputación y teniendo en cuenta que los municipios más representativos, ¿no?, de lo que es la provincia de Barcelona son municipios medianos, ciudades medianas, pequeños. No sé qué piensas tú, hasta qué punto, ¿no?, el hecho de que las grandes ciudades estén, las empresas, pero también las grandes ciudades estén ahí como intentando influir, si hay riesgo de que las ciudades medianas, pequeñas, se puedan quedar un poco fuera de la estrategia europea, de los recursos. No sé qué opinión tienes y cómo podríamos reaccionar. Sí, seguramente. Las ciudades, los ciudadanos, no tenemos tanta voz en Bruselas. Yo creo que es una buena iniciativa tener una oficina en Bruselas para hacer este lobbying, este grupos de presión, porque si no, las leyes que vienen de Europa, que después they are implemented se implementan en el nivel nacional, no van a considerar todos los puntos de vista. Es que la definición de política es una cuestión de puntos de vista, no hay una solución óptima, hay siempre opciones. Y hay empresas con muchos medios que utilizan argumentos muy convincentes que convencen la Comisión Europea, los individuos de la Comisión Europea. Esto así se pasa, no es nada de malo, es así que funciona una discusión y tenemos que tener esos diferentes puntos de vista en la mesa. Por eso las ciudades medias y pequeñas tienen que organizarse en diputaciones o otros esquemas y venir a Bruselas a utilizar sus argumentos. También los individuos, es más difícil. Tenemos una asociación allá de tenants, de inquilinos, que hacen mucha labor, pero ellos tienen 2 personas en Bruselas. Imaginen la diferencia entre Airbnb y los inquilinos, es increíble. Así que, bueno, sí, es necesario y aplaudo la iniciativa de la Diputación. Ojalá tenemos más. Bueno, estupendo. Muchas gracias, Joao. Os compartiremos la presentación. La verdad es que los ejemplos a mí me parecen súper sugerentes y me quedo con ganas de saber más. Lo mismo para vosotros, si tenéis interès en aprofundizar sobre algun dels exemples que ens ha presentat en Joao, doncs ens ha facilitat també el seu contacte. Muchas gracias por compartir esta mañana con nosotros, con nosotras. Y ahora sí que ya pasaremos a la siguiente fase del programa. Por favor, claro. Para quien va a empezar proyectos.
que los proyectos europeos Horizon, Life, son muy complicados. Así que estén muy seguros de su agenda estratégica, de sus planes estratégicos, para hacer algo que va a ser importante para vosotros. No busquen proyectos europeos solo por lo que sea, pero empiecen al nivel organizacional de la ciudad con el plan estratégico y qué áreas se van a invertir primero y después van a entender que pueden buscar de esas parcerías, no proyectos, parcerías, que esto es sobre competencias, no es sobre proyectos. Gracias. Totalmente de acuerdo. Ara sí que demanarem a Nora Cabré i Roman si pots pujar i presentar també els ponents de la teva taula rodona. Aprofito per comentar que l'Eduard és el consultor en l'àmbit de l'habitatge i és també l'autor de la nota conceptual que hem preparat per a aquesta jornada, que està penjada a la pàgina web de la jornada i que si no heu tingut temps encara de llegir-vos-la, doncs feu, perquè realment és un compendi de les diferents iniciatives, projectes en l'àmbit europeu, que és una molt bona guia i sobretot per tots els que estem aquí avui en aquesta jornada. Així que, Eduard, tot teu, moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Em sentiu bé? Perfecte. Doncs jo, si us sembla, faré pujar ja directament els ponents que ens acompanyaran, després faré una petita intervenció, però els presento. Són l'Eloi Cortés, primer tinent d'alcaldessa i regidor d'Habitatge de l'Ajuntament de Sabadell, i també en Jordi Ayats, director de la Fundació Europeis, si em volen acompanyar. Perquè aquesta sessió el que vol ser és una conversa a partir de l'experiència d'un ajuntament i d'una fundació en aquest cas. Disculpem a més a l'Eugènia Martínez, que ens havia d'acompanyar per part de l'Ajuntament de Vilafranca, també una altra experiència municipalista, però per motius personals no ens ha pogut acompanyar avui. Tenim una sèrie de preguntes preparades pels ponents i després també obrirem preguntes al públic, per tant, qualsevol qüestió que aparegui us la noteu i la recuperem al final. Però jo sí que abans d'entrar en matèria volia fer una mica repàs d'aquesta nota conceptual que us han comentat i que molts de vosaltres ja haureu vist a la pàgina web de la jornada, perquè d'alguna manera amb aquesta nota el que volíem era anivellar el nivell de coneixement en relació a projectes europeus en l'àmbit de l'habitatge. Llavors, fent un repàs molt ràpid dels principals missatges d'aquesta nota, començant per una qüestió que en Joao també ha apuntat, que és el tema de la competència. La Unió Europea no és competent en matèria d'habitatge i, per tant, això condiciona molt l'enfocament, de quina manera la Unió Europea tracta la qüestió de l'habitatge. Malgrat això, la Unió Europea fa molts anys que incideix de forma més o menys directa en l'àmbit de l'habitatge i la guia el que fa és recollir fonamentalment aquesta trajectòria. Molt sintèticament, la Unió Europea ha incidit durant els últims anys en l'àmbit de l'habitatge, per exemple, en l'àmbit de la sostenibilitat. Sabem que l'onada de rehabilitació europea, però també les directives, com seria la Directiva d'Eficiència Energètica d'Edificis, són iniciatives de la Comissió i del Parlament Europeu que acaben influint molt en el nivell local. També en l'àmbit de la sostenibilitat, la missió 100 ciutats climàticament neutres, de la que formen part més de 100 ciutats europees i moltes altres s'hi estan afegint en els últims mesos i anys, però també el programa LIFE, del que parlarem avui i del que tenim també una representant que treballa fonamentalment en l'àmbit de la sostenibilitat. La Comissió Europea també ha incidit en habitatge a través de la cooperació i desenvolupament territorials, amb programes com Interreg, Urbact o els propis fons FEDER de desenvolupament regional, i també, com ens ha explicat en Joao, en l'àmbit de la innovació. Molt important el programa Horizon, també la iniciativa urbana europea que permet posar aquesta innovació a la pràctica en projectes pilot, aquesta iniciativa urbana europea que coneixíem abans com els UIA i els fons Horizon. I molt important, una qüestió que també recollim en la nota conceptual, que totes aquestes línies d'actuació es fonamenten en un model de la quàdruple hèlix. Aquest model de la quàdruple hèlix el que fa és incidir en que no importa qui proposa el projecte, però sí que és important que hi hagi 4 àmbits representats en aquests projectes europeus. El sector públic, el sector privat empresarial,
l'àmbit de la recerca i l'acadèmia i també la societat civil. Aquests 4 actors són importants, com us podeu imaginar, en el disseny, però també en la implementació d'aquests projectes europeus. Més recentment, els fons Next Generation han suposat també un punt d'inflexió en com la Unió Europea està incidint en l'àmbit de l'habitatge. Ho ha fet a conseqüència de la crisi de la Covid, però moltes de les iniciatives i dels aprenentatges dels Next Generation han influït i influiran en el futur en com la Unió afronta la qüestió de la crisi de l'habitatge. I més recentment, en Joao ja ho ha cobert molt bé, el Pla d'Habitatge Assequible que es presentarà a mitjans de desembre, el proper marc financer plurianual de la Unió Europea, que ja s'ha presentat en un primer format esborrany i que ja apunta alguns canvis, diguem-ne, en com s'estructuraran els programes europeus a futur, i també una voluntat declarada de les institucions europees d'oferir més finançament a través del Banc Europeu d'Inversions i també d'altres instruments. Per tant, volia fer una mica aquest repàs per situar sobretot aquelles persones que no han tingut temps de revisar la nota i sense més comencem amb una sèrie de preguntes als ponents i si us sembla primer voldria demanar-vos a cadascú de vosaltres que féssiu una primera introducció de quines són les iniciatives en el cas de l'Ajuntament de Sabadell que està treballant en l'àmbit de l'habitatge i sobretot en l'àmbit de la incidència, com també s'ha apuntat abans, d'aquestes ciutats intermitges que ja us heu mobilitzat per demanar una sèrie de qüestions a les institucions europees i en el cas d'en Jordi que ens parlés molt específicament del programa i del projecte Gidomus en el marc del LIFE. Per tant, Eloi, si vols començar. Ara sí. Bon dia i primer de tot agrair a la Diputació que ens hagi convidat i també a Santa Coloma que ens aculli. Ara ho deies i de fet enllaçant amb l'últim que comentava el Joao arrel de la pregunta que li ha fet d'aquestes ciutats mitjanes i jo també diria petites, que potser com més ens allunyem de Barcelona més realitats tenim. Nosaltres a Sabadell formem part de l'Associació de l'Arc Metropolità que ens hem autoorganitzat com aquelles ciutats de la segona corona metropolitana que estem dins de la regió metropolitana però no estem dins de l'àrea metropolitana i per tant no tenim aquest paraigües que suposa l'AMB a nivell institucional i també de recursos per intentar reflectir aquesta realitat que tenim. Al final estem a 30 minuts de Barcelona, teòricament, després en triem més, però sobre el paper són 30 minuts, però hi ha diferències molt grans. Sabadell, per exemple, està separat de l'àrea metropolitana per un carrer només, que és Barberà del Vallès. Terrassa, que és la tercera ciutat de Catalunya, té una zona diferent que la de Sabadell a nivell de transport tarifari. Per tant, són d'aquestes realitats que estem allà al mig, som ciutats mitjanes o grans, però no estem dins d'aquestes estructures o no ens beneficiem tant d'estar a l'àrea metropolitana. I per tant volíem autoorganitzar-nos, fer de lobby i per tant que Europa, la Unió Europea, també sigui conscient de les nostres realitats. Perquè al final una cosa és el marc general, però quan comences a explicar les realitats de ciutats com Sabadell inclús no són del tot iguals als que pot tenir una ciutat com Vilafranca, per exemple, que també està dins de l'art metropolità, o ja no parlem quan comences a parlar amb gent de l'Associació de Micropobles, que al final són realitats molt diferents, perquè nosaltres tenim sol i els nostres problemes d'habitatge són uns. La gent dels micropobles tenen uns altres problemes que quan te'ls expliquen, com a ciutat gran que som, ens poden xocar. Per tant, tenim aquesta necessitat d'autoorganitzar-nos, de fer de lobby i també d'explicar a la Unió Europea quines necessitats tenim. I també demanar, a banda de més recursos, també alguns canvis normatius que potser no estan directament relacionats amb l'habitatge, però sí que a nivell de gestió dels fons, a nivell de contractació, ens han d'ajudar. Perquè a vegades el problema que hem tingut no és tant de disposició de fons, sinó de tota aquella normativa que s'ha anat desenvolupant que ens ha limitat molt l'acció. Una llei de contractació que dificulta molt o que en el fons acaba donant molt poder a les empreses perquè ens dona poques capacitats per sancionar-les i que al final se poden presentar diverses empreses, poden fer una baixa, els has d'adjudicar, després et deixen tirar, tu has d'acabar pagant els increments o aquestes situacions que tenim en aquesta normativa de contractació que ens dificulta molt la feina. Per tant, volíem traslladar directament aquesta realitat a la Unió Europea perquè al final els ajuntaments també som el link més directe o podem ser el link més directe entre la Unió Europea
i el ciutadà. I després també ens volíem posar a disposició i explicar que som bons gestors de fons europeus, que tenim bones pràctiques i que, per tant, que poden comptar amb nosaltres per desenvolupar tot això, i potser a vegades ens han d'arribar directament als fons, és a dir, perquè quan passen el filtre dels estats i de les comunitats autònomes perdem temps i es van afegint filtres que fan els projectes a vegades poc eficaços. I per tant també volíem traslladar aquesta realitat que crec que és compartida per diferents municipis perquè siguin més sensibles a les especificitats dels diferents territoris de la Unió Europea. Molt bé, perfecte. Jordi, ens expliques què és la Fundació Europeis i el programa Gidomus? Sí, primer de tot, bon dia a totes i a tots. Gràcies, Eduard, gràcies a la Diputació per convidar-nos, gràcies a Santa Coloma per deixar cedir aquest espai tan emblemàtic per aquesta jornada. I la veritat estic molt content de veure l'assistència, no és habitual quan parlem de rehabilitació d'habitatges, veure aquest tipus d'assistència, o sigui que molt content de poder-hi participar. Jo crec que abans de començar parlant de Gidomus valdria la pena presentar-nos mínimament. Som la Fundació Europeis, som una entitat sense ànim de lucre que ens dediquem a impulsar projectes innovadors de descarbonització d'edificis residencials, amb vulnerabilitat, sense vulnerabilitat, equipament públic. Estem també impulsant transició energètica en pimes, en petites i mitjanes empreses i també transició energètica participativa, tant de models impulsats per models de promoció pública com de promoció privada, tant ciutadana com industrial. Bé, nosaltres bàsicament ens dediquem a portar a la realitat innovació. Innovació que pot venir des de nosaltres mateixos, perquè som un actor de mercat que entenem la realitat de la situació, en aquest cas, de l'habitatge i veiem o pensem que podríem intentar resoldre les barreres a través de diferents solucions innovadores, com també ajudar grans actors, públics i privats, en impulsar i transformar idees en realitat a través de la innovació. I ajudem en tota la cadena de valor, començant amb un bon disseny, implantant i també operant si fa falta. I també tota la part de finançament. Abans s'ha comentat, que en Joao ha comentat, que hi ha molta innovació i que moltes vegades no s'acaba de compartir i per tant d'alguna manera queda com aïllada. Nosaltres justament naixem en part per això. Som un actor nou que el que agafa és la innovació i la porta a la societat a través dels grans actors de la societat, administració pública i grans actors privats. I sobretot amb un enfoc d'escalat molt important. La innovació moltes vegades ens centrem a fer bones històries, bones experiències pilot exitosos, però sense aquesta visió d'escalat. Al final queda amb una prova pilot molt maca, que es pot explicar, però que no té una incidència real a la societat. Per tant, és molt important que quan innovem, sempre des del principi ja incorporem el tema de l'escalat i també del model d'autosostenibilitat, que no només quedi amb un pilot finançat a través d'una convocatòria d'innovació, sinó que després li podem donar recorregut i que no depengui constantment d'aquesta ajuda d'innovació. I nosaltres bàsicament ens dediquem a això. Tornant al tema de Gidomus. Gidomus és un projecte live de les diferents convocatòries de finançament que podeu veure en el document que ha redactat l'Eduard i el seu equip, que aprofito per recomanar, perquè la veritat és que és una bona síntesi de les diferents solucions de finançament que hi ha, a més amb una taula final molt interessant. Doncs el projecte LIFE el que pretén és impulsar rehabilitació energètica, en aquest cas a la demarcació de Girona, a través d'un acompanyament gratuït, integral a la ciutadania. I també amb un component molt important de generació de demanda. Més enllà d'explicar la convocatòria live, l'interessant d'aquest projecte és una mica el recorregut, perquè moltes vegades quan parlem amb administracions públiques hem de tenir molt clar, i comparteixo aquest comentari final del Jau, el finançament europeu no és un fi, és un mitjà, i això hem de tenir molt clar, perquè si no al final no generem impacte. Llavors, és molt important que abans d'anar a buscar finançament, l'Ajuntament, en aquest cas, o l'entitat supramunicipal, tingui una visió, tingui una estratègia. I a partir d'aquí ajudem com fer realitat aquesta estratègia pas a pas. I a la Fundació, per exemple, Europeis ens dediquem a això. I Gidomus és un bon exemple. Gidomus va començar amb un Horizon fa 6 anys, amb una prova pilot a la ciutat d'Olot, fent la primera oficina de finestreta única per impuls de rehabilitació a l'estat espanyol, que ara tot està molt de moda. Va ser un èxit. I d'allà vàrem dir, home, doncs això ho anem a escalar. El següent pas va ser convertir aquella prova pilot en un programa que es va dir i es diu Garrotxa Domus. El mateix, escalat
a tota la comarca de la Garrotxa. Aquí vam tenir la sort de comptar amb el suport de l'Institut Català de l'Energia i després, també amb aquesta voluntat d'anar escalant, vàrem aprofitar també una solució de finançament que és l'IO City Facilities. Vàrem aplicar la primera convocatòria d'IO City Facilities. Nosaltres no, 5 ajuntaments, 5 capitals de comarca de la demarcació de Girona que van aplicar el GIDOMUS i gràcies a aquell finançament petit però útil pel que necessitàvem en aquell moment, que era dissenyar l'escalat a tota la demarcació, tenim aquest escalat. I gràcies a aquest projecte LIFE acabem de completar l'escalat a tota la demarcació de Girona. Per tant, és un exemple de que és molt important tenir un pla, un full de ruta, un pla estratègic i, mica en mica, passet a passet, anar fent créixer aquest tipus de projectes. I que no només es quedin en una prova pilot. Jordi, em quedo potser amb tu perquè una qüestió que ens interessava era entendre el rol dels ajuntaments tant en el disseny com en la implementació de GIDOMUS, perquè al final vosaltres sou una entitat privada que heu dinamitzat aquest projecte però que entenem que heu treballat molt colze a colze amb els ajuntaments. Sí, com deia al principi, nosaltres treballem de la mà d'entitats públiques com privades. I a nivell de projectes, hi ha projectes que estan impulsats, promoguts per entitats públiques, ajuntaments, entitats supramunicipals, i d'altres, com per exemple podria ser GIDOMUS, que estan impulsats o promoguts per nosaltres en aquest cas, però sense la complicitat, sense el suport de l'administració pública, no seria possible. I això ho tenim molt clar. I sobretot quan parlem de descarbonització del sector residencial. Nosaltres des de la Fundació sempre diem el mateix. La primera gran barrera de la descarbonització és la falta de demanda. No entraré a debatre perquè això ho donaria per tot un matí, però és evident que no forma part de la societat o dels propietaris en aquest cas de plantejar-se una millora en la seva llar. Com podem d'alguna manera capgirar aquesta poca receptivitat creant entorns de confiança, espais on tu pots parlar amb aquell propietari i fer-li entendre de la necessitat i els beneficis de la rehabilitació energètica en les seves llars. Com ho aconseguim això? Doncs gràcies a l'administració pública, perquè des del sector privat, per molt, en el nostre cas, sense ànim de lucre que siguem, si no anem de la mà de l'administració pública, la ciutadania sempre té aquest recel de dir, bueno, i a darrere què hi ha, no? Nosaltres sempre diem el mateix. L'administració pública pot tenir millor o pitjor opinió per part de la societat, però el que segur que tothom té clar és que les persones que treballen fent servei públic des de l'administració el que volen és ajudar la ciutadania, amb millor o pitjor èxit, però sempre és ajudar. I aquest matís és molt important per nosaltres i per tant és importantíssim col·laborar i impulsar aquest tipus d'iniciatives gràcies de la mà de l'administració pública. Molt bé. Eloi, seguint una mica amb el que comentaves abans, alguns ajuntaments han tingut experiència amb aquests projectes més innovadors o més, diguem-ne, de petita escala, però tots els ajuntaments heu lidiat amb els Next Generation. I jo crec que els Next Generation en aquest sentit han marcat un punt d'inflexió perquè malgrat que la seva gestió és molt nacional o regional, autonòmica, perquè al final són subvencions que venen d'Europa però que es gestionen a nivell local, sí que ens han obligat a canviar una mica la lògica fins i tot dels propis procediments administratius, perquè els terminis són els que són, perquè ens han obligat a assolir uns objectius als que no estem acostumats a assolir. Llavors, volia preguntar-te com veus que ha anat aquesta gestió dels Next Generation i sobretot què us plantegeu de cara a les noves oportunitats que puguin aparèixer a nivell d'equips, a nivell de gestió interna, etc. Doncs, clar, és que això també donaria per tot un matí gairebé de fer teràpia amb els Next Generation. És a dir, com una banda positiva o una banda negativa com tot. La part positiva, i és una cosa que sempre hem intentat explicar des de Sabadell, inclús nosaltres mateixos, a Sabadell tenim Vimusa, que és la nostra empresa pública d'habitatge, que té gairebé 60 anys, i la connexió entre la manera de fer de Vimusa els projectes com es plantejaven a nivell tècnic amb el que es demanava a nivell europeu era total. És a dir, hi havia una connexió perquè hi ha una molta tradició d'eficiència energètica a Vimusa, hi ha una part que m'atreviria a dir que és gairebé ideològica dels tècnics que hi són, que han picat molta pedra per convèncer-nos també en els diferents residus que hem anat passant i per tant la connexió o el poder traslladar a nivell tècnic el que es demanava a nivell europeu d'eficiència energètica, que
que això també encaria els projectes, però al final nosaltres teníem l'expertís per poder-ho fer, era absoluta. I després potser s'ha perdut una mica pel camí amb aquest pas a través de l'Estat i de la comunitat autònoma, en aquest cas de la Generalitat. I el mateix pel que fa a la rehabilitació. És a dir, nosaltres també tenim una tradició de que Vimusa l'hem fet servir des de l'Ajuntament com aquest agent de rehabilitador o com aquest agent de contacte amb les comunitats de veïns, de generar aquesta confiança amb el veïnat per poder rehabilitar els seus habitatges i, per tant, estàvem preparats. La part negativa és que ens ha faltat temps, perquè, per exemple, en els Next Generation de rehabilitació hem captat uns 23 milions d'euros, però no creiem que els arribem a executar tots. I la Generalitat ja ha dit que posarà, en el cas de les obres que estiguin començades, que posarà els recursos. El que passa és que és una mica trist que aquests recursos vagin a finançar els Next Generation quan podrien servir per multiplicar i podrien, en lloc de pagar els Next Generation, doncs, escolta, allarguem els Next Generation i aquests recursos que la Generalitat vol posar que serveixin per incrementar l'impacte. I, per tant, des que es van començar a plantejar el 2021 fins que això es va traduir en com la Unió Europea ho va concretar, com va aterrar això a Espanya, com això va aterrar a la Generalitat, hem perdut molt temps. I ara ens falta temps, ara que estem en un momentum que tenim les comunitats de veïns implicades, les tenim convençudes, tenim els projectes a punt, ara ens falta temps per executar. I crec que és un dels grans hàndicaps i un dels grans aprenentatges d'aquests projectes. És a dir, necessitem, com que hi ha un apartament molt conceptual, de debat a nivell dels estats, doncs potser hem de sumar 1 o 2 anys d'execució, perquè si no aquests 5 anys gairebé es fan molt justos per poder desenvolupar projectes d'aquesta dimensió i sobretot perquè sap greu veure en un any vista que hi haurà fons que es quedaran sense executar. I després, una altra reflexió, per exemple, amb el tema del Banc Europeu d'Inversions ens va passar una cosa similar. Nosaltres vam anar a buscar el Banc Europeu d'Inversions per finançar les nostres promocions, al maig era total i després va arribar l'interventor municipal i la cosa no va poder tirar endavant. I per tant és aquesta reflexió que no és només els fons que posem en habitatge, no és només si a nivell europeu abordem alguna legislació en matèria d'habitatge i altres temàtiques, doncs la capacitat d'endeutament dels ajuntaments o la llei de contractació, que crec que també l'hem d'abordar perquè si no no serem capaços de tirar endavant aquests projectes. Perfecte. Jordi, des de la Fundació heu treballat amb altres convocatòries, abans n'has apuntat algunes, no sé si en vols apuntar alguna altra, i sobretot de cara al proper marc financer plurianual o fins i tot abans del proper marc financer plurianual, quines creus que són les convocatòries que en l'àmbit de l'habitatge tenen més recorregut? I de la música que ens està arribant del proper marc financer, sabem que Horizon, per exemple, seguirà, potser algunes d'altres es modificaran. Quines convocatòries i quines línies de treball observeu? A veure, per exemple, els lives acaben el 27, veurem després com continua, Jo crec que aquí l'important és tenir clar que tot el tema de la descarbonització a dia d'avui és una de les prioritats que té la comissió. Això és important, perquè normalment vol dir que ha d'anar acompanyat de finançament. Per tant, en aquest aspecte hem d'estar mig tranquils. Les convocatòries quina forma tindran? Doncs la veritat, no et sabria dir cap on evolucionaran. El que sí que et puc dir és que hi ha moltes convocatòries de finançament europeu, moltíssimes, de vegades costa estar al dia. És molt interessant perquè cada una té les seves característiques, pros i contres, i lligat amb el que comentàvem abans, és molt important que quan un ajuntament o una entitat supramunicipal té una estratègia i hem d'anar a buscar aquest finançament per fer realitat una part d'aquesta estratègia, doncs veure el finançament que millor s'ajusta a les seves necessitats. I aquí n'hi ha molt de finançament, de diferents tipus. Sense anar més lluny, nosaltres, per exemple, en temes live, estem amb 6 projectes. L'última convocatòria varen participar en 5, en 2 coordinadors i en 2 líders tècnics i en varen guanyar 5 de les 6. Estem en Elenas, del Banc Europeu d'Inversió. Tenim una Elena al País Basc per acompanyar en aquest cas els emissors de finques de Vizcaya, que de fet li queda un any, pocs mesos per acabar-se i demanem una extensió, i tenim bones notícies a Catalunya perquè a partir del gener comença una nova Elena, si tot va bé, de la mà del clúster de serveis immobiliaris, també per fomentar la rehabilitació energètica del sector residencial i també els estem donant suport. Estem en un single market, també per temes d'arribar als mercats de les zones rurals. Com comentava abans, en la primera convocatòria de l'EU City Facilities vàrem ser la primera
sol·licitud conjunta de municipis. O vàrem ajudar, millor dit, perquè qui es va presentar van ser els ajuntaments, i també tenim experiència en aquesta convocatòria, que té pros i contres. També tenim experiència amb Horizon, amb Interregs, o sigui que sí que tenim experiències amb major o menor èxit a les diferents convocatòries i una mica com a conclusió tenir clar que hi ha moltes convocatòries i que és important, un cop tens clar què vols fer, trobar la que millor s'ajusta a les necessitats. I sobretot, s'ha comentat també abans, els lives són convocatòries complexes de demanar. Per tant, és molt important els ajuntaments, sobretot que no tenen potser els recursos tècnics o l'experiència en participar en aquest tipus de convocatòries, de recolzar-se amb entitats que són expertes en aquest tipus de convocatòries perquè no són fàcils de demanar i ser adjudicatari tampoc ho és. Molt bé. Si us sembla, obrim preguntes del públic per no hipotecar les properes sessions de la jornada. Si algú té alguna pregunta en aquest moment, la recollirem. Jo, si no, també en tinc alguna de guardada. Merci. Sí, jo tenia una pregunta a Luisa Pinto del PEM. Estàvem comentant abans aquí amb la meva companya que abans el Joao explicava com el potencial que tenen els projectes europeus per donar-te aquesta possibilitat de testar i de potser fracassar o provar que algun tipus de projectes o innovacions que et permetin un entorn d'experimentació. Però a l'hora de la veritat, en els projectes europeus, els indicadors són d'èxit. O sigui, jo no he vist mai un projecte europeu amb indicadors de fracàs. I volia preguntar-vos si vosaltres havíeu fet algun exercici d'aquest tipus que permet de debò tenir aquest tipus de fracàs o si estem com una mica fent-nos trampes al solitari i apretant els indicadors perquè tot i que no aconseguim l'èxit hem de posar un número. Jordi. Em passes la patata calenta. Bé, sempre hi ha una part de creativitat a l'hora de presentar els resultats dels projectes. És veritat que, i estic molt d'acord també amb el Joao, que aquests projectes d'innovació aprenem més dels fallos, dels errors, que no pas dels èxits. Però hi ha d'haver èxits. I de fet, si es fa amb coherència, i això és en base almenys a la nostra experiència, és allò que dèiem al principi, si no anem a un projecte europeu per anar, sinó que realment l'entrada a un finançament d'innovació bé, quan ja s'ha fet una feina prèvia de disseny i de tenir clar què es vol fer, més enllà que hi hagi fracassos, que hi són al llarg del projecte d'innovació, és normal, hi ha èxits, sense anar més lluny. La prova pilot que us vàrem comentar a Olot va multiplicar per 5 la rehabilitació energètica de la ciutat i allà no hi havia fons Next Generation en aquell moment. Garrotxa Domus és un servei que en 2 anys i mig, donant servei a 55.000 habitants, va impulsar més de 300 projectes de millora energètica. El programa d'Helena de Pablo, el programa Helena, per exemple, una cosa bona que té és que és un PDA. És a dir, la innovació ha d'anar acompanyada de resultats obligatoris, si no, has de tornar els diners. I això també és una manera d'alguna manera autoexigir-te, d'arribar a uns mínims, i en aquest cas el mínim exigible és 10. Per cada euro que et posen per la part d'assistència tècnica, tu has d'aixecar mínim 10 euros, en aquest cas, de rehabilitació energètica. Per tant, aquí has d'assegurar els resultats sí o sí, i ho estem fent. En el programa, per exemple, parlàvem de Next Generation, en el programa 1 de barris, nosaltres vàrem participar en la fase de presol·licitud, que era una fase, si recordeu, on els propietaris en entorns vulnerables havien de sol·licitar participar en aquest programa. Nosaltres vàrem acompanyar 9 ajuntaments repartits per Catalunya, fora de l'àrea metropolitana, i només amb un pla d'acció molt concret de sensibilització, de conscienciació en el barri, comparant els resultats de municipis on estàvem i on no estàvem, es multiplicava per 2 la taxa d'èxit de presol·licituds enviades. Per tant, sí, la innovació sempre hi ha fracassos d'on aprens molt, però també has d'intentar que hi hagi èxits. I aquests èxits sempre hem vist que nosaltres van molt alineats amb si s'ha fet prèviament una feina de disseny, de complicitat amb l'administració pública, que tingui molt clar que creu en aquell projecte i que l'ha d'acompanyar. No és només, escolta, vols una prova pilot a un barri? Doncs va,
vés a treballar al barri, et firmo la carta de suport. No, hi ha d'haver una implicació directa dels municipis, si no el resultat es redueix molt. Afegir que nosaltres, en aquest sentit, tendim a ser conservadors, és a dir, a dir, escolta, el que deia ara ell dels entorns residencials del programa 1, és a dir, els presentem perquè coneixem el territori, tenim l'experiència d'haver fet projectes similars i, escolta, ho vam presentar, ens ho van donar. I llavors, és una cosa que jo crec que a vegades ens passa també a l'administració pública amb les velocitats que tenim i en aquest cas tenim a tendir a ser conservadors per això, perquè intentem fer el que ens funciona perquè ens posem en invents nous i al final sí que hi ha certes trampes, perquè ara jo us he dit, hem captat 23 milions d'euros de Next Generation i això queda molt bé dir-ho des de l'Ajuntament, després a veure quants d'aquests podem executar pels tempos que tenim i per tant a vegades és això el que deia abans, que les exigències a nivell d'indicadors de reducció del consum energètic, de veïns que toquem, estan molt bé, però la temporalitat per executar-ho, un cop ens ha arribat al territori, no s'ajusta. Llavors, segurament tindríem més èxit si això s'ajustés una miqueta més. Jo soc l'Oriol López, gràcies per l'espai. Avui acompanyo l'Ajuntament de Centelles i volia una mica reivindicar el món local, rural, que heu mencionat també, micropobles, Olot, gràcies per la feina. Dintre d'aquestes ruralitats que tenim les capacitats, ara amb l'Ajuntament hem guanyat també un live, hi ha el live de l'Ecoadapt de l'Associació d'Iniciatives Rurals de Catalunya, hi ha la taula d'habitatge també d'Arca, tenim les capacitats, al Pallars també s'estan muntant històries, a Ponent Repoblem, a Valls Titaranyes, economia social, Ateneus i així. Hi ha estructures, com mencionaves abans, Eloi, micropobles que està apretant allà, l'ACM. I la meva pregunta és què creieu que falta? Perquè si hi ha aquestes capacitats, aquesta voluntat, i al territori ja sembla alineació amb la Rural Pact i la vehiculació de fons a través d'Arca també, què falta? Per on més podem continuar? Intentaré ser molt concret, i seré molt concret i podem deixar matisos que després faran primer ordre. És a dir, has comentat moltes organitzacions, ho estem veient en el món residencial, estan vinguent moltes iniciatives de finestretes úniques impulsades de diferents administracions públiques que entre elles potser hi ha una mica de falta de comunicació que podria ajudar a que anessin tots a una, perquè al final l'habitatge el pots enfocar des del prisma de la generació renovable, però també des del prisma de l'eficiència, des del prisma de la vulnerabilitat, per tant, des del prisma de l'habitatge i el seu entorn, molt important. Per tant, una mica d'ordre entre les diferents iniciatives que s'estan impulsant des de diferents administracions i actors del sector. Segona, un bon disseny, és allò que dèiem al principi, és a dir, no fer per fer, sinó quan vas a fer alguna cosa que hi hagi un mínim de sentit en les coses, de coherència, una visió a llarg, és a dir, que no només es quedi amb una bona història, sinó que realment treballem des del principi per tenir la bona història que després ajudarà a generar impacte, a fer taca d'oli i escalar les iniciatives. En el món rural, que sempre esteu una mica més desconnectats, o estem, també m'incloc a casa dels meus pares, doncs treballar-lo molt també, perquè de vegades està una mica descuidat dels grans projectes estratègics que es queden sempre als grans capitals. En aquest sentit, aprofito també per comentar un projecte live on estem que es diu Méritos, que justament el que pretén és, de la mateixa manera que amb GIDOM us acompanyem a la ciutadania en rehabilitació energètica, Méritos el que pretén és acompanyar els municipis petits d'àrees rurals a impulsar descarbonització dels seus equipaments públics, a través d'acompanyament també, acompanyament tècnic, financer, legal i administratiu. O sigui que tenim una nova eina que sobretot aquesta eina neix ja des del principi tenint clar que venim a sumar el que ja hi ha. No volem fer un bolet nou, sinó que el primer que fem quan anem a un territori és mapejar les iniciatives existents i sumar-nos a elles. Però bueno, si et vols apuntar Méritos, doncs aquí estem. I aprofitar per felicitar Centelles per l'emprenedoria que teniu en temes de renovables. Jo potser afegiria a la qüestió de l'ordre també la qüestió de la simplificació. Jo crec que no podem aspirar que cada ajuntament hagi de trencar motlles cada vegada que fa una cosa per primera vegada. O sigui, hi haurà un moment en què
haurem de sistematitzar, i aquí penso que la Comissió Europea, amb el nou pla d'habitatge, haurà de donar senyals de com facilitar que tot aquest ecosistema accedeixi a aquests fons europeus. No pot ser que cada vegada trenquem 1000 llances per assolir aquests petits objectius. Jo penso que si realment ens ho creiem, el discurs de la simplificació administrativa s'ha d'aterrar i ha de donar fruits més concrets. Hola, el meu nom és Ivan Luque, de l'IREC, de l'Institut de Recerca d'Energia de Catalunya, i heu comentat més d'una vegada la necessitat d'un bon disseny per començar un projecte i per impulsar-lo, integrar-lo dintre d'un programa que tingui una visió més a llarg plaç. La meva pregunta és qual és la vostra opinió de com es pot resoldre el gap entre eines que ajuden a aquest bon disseny, a aquesta bona planificació amb dades, amb la recollida de dades i amb la interacció amb els centres de recerca i l'acadèmia que ajuda a les autoritats locals a impulsar aquests programes. Això, mira, a nosaltres ens passa a Sabadell, que tenim un campus de l'Autònoma, i a vegades és parlar-nos i trobar els espais i generar els espais de diàleg, perquè si no a vegades a nosaltres ens ha passat a Sabadell que cada 2 per 3 hi ha un grup de recerca que va buscar un servei de l'Ajuntament, que si infància i gent gran, que si promoció econòmica, i intentem endreçar-ho perquè si no aquí tenim tothom col·laborant en grups de recerca de l'Autònoma i per tant s'ha de sistematitzar i compartir aquesta part de plans estratègics i per tant alinear la visió tant de la institució política, en aquest cas l'Ajuntament, com de la part acadèmica i per tant intentar-ho alinear. Per tant, primer hi ha d'haver aquesta part conceptual i després veure què és el que val la pena o no, que jo a vegades crec que volem apostar a tot i a vegades hem de fer una mica de tria de quins són els projectes que sí que valen la pena o no. I per tant, aquesta part de diàleg, d'alinear projectes estratègics i després de priorització i de tria cap on és el que s'ha d'apostar. Totalment d'acord. Per complementar, mira que estem en alguns projectes, és fonamental, les eines, la digitalització és fonamental pel coneixement i és fonamental per ser eficients. Al final els recursos són limitats. I aquí, en aquesta part, aprofito també, em sembla que és un tema que ja és recurrent, de ressaltar la necessitat de tenir bona informació de qualitat que ens permeti, per exemple, activar palanques efectives de generació de demanda. Un exemple concret, tenim l'accés als certificats i no tenim l'accés a les ITES. Les ITES és un element clau com a palanca per impulsar aquesta primera rehabilitació energètica, perquè al final la palanca real és una rehabilitació estructural, però ja que fas aquesta inversió és el moment d'acabar d'intentar convèncer aquella comunitat i que acabin de canviar, de posar, ficar aïllaments, ja que tenen la bastida, canviar els tancaments i aprofitar i ficar a la coberta la fotovoltaica. Aquesta informació és vital i no la tenim. Jo entenc que hi ha tema de llei de protecció de dades i que s'ha de treballar, però l'accés a aquesta informació i altra que pot ser rellevant per desenvolupar projectes és fonamental i és un tema que jo crec que és una assignatura pendent que hem d'anar treballant. I un cop tens aquesta informació, treballar-la de forma adequada a través d'aquestes eines que comentava l'Ivan, que són fonamentals també per ser eficients i per generar sobretot plans estratègics d'implantació d'aquests projectes. Molt bé. Doncs si no tenim cap altra pregunta, ho deixem aquí per poder aprofitar el cafè i el networking que ens han organitzat. Moltes gràcies a totes i a tots i especialment als ponents.